T'has preparat, Joan? T'has preparat? Posa't allà a veure si sents. Me oigo bien. Seguro. Se me siente, por favor. Vaig a agarrar els meus apuntes. Que T'has fet apunts? Però no, són xicotets. La meva mini libreta, la meva tassa a preparar i tot. Espera, estàs gravant? Per què mires a la càmera? És que sí, perquè sempre fas el mateix. Me despistes en algo, em preguntes... Despistaos, bon grup. Despistado i estàs sempre gravant. Vaig a posar-me la fitxa tècnica així de la pel·lícula que anem a parlar avui. Que no es prepara... Que no, o sigui, mai estàs preparat, tio. Que sí que estic preparat. Bueno, pues... Si tu dius estàs gravant, t'estàs gravant. Comencem? Espera. Així està. Fitxa tècnica, però estàs gravant o no? Que sí. Entonces, si estàs gravant, estic tornant-me, està agarrant-me paranoia i tot, Encara no, primer la intro. La intro. Intro. Dentro. Un programa on se parla de cine o de lo que mos isca del cap. ¡Osol de cine! Temporada 2. Muy buena, Joan. Joan Gea de Daimus. Jaume Albado de Altea, com el cotxe. ¿Qué es Aquí ja l'han descatalogat. ¿La descatalogado ya? I ja no es fabriquen. Ya no fabriquen. Bueno, pues, o sea, que el que tenga un Altea, un Altea, ya es de coleccionista, ¿no? Sí. Qué maravilla. Me encanta el programa Sos de Cine perquè sempre portem una pel·lícula i acabem parlant de lo que m'ix del cap. Però com diu la intro. De lo que mos vinga al cap. Sí, lo que pasa que este podcast que anem a fer avui, episodi, sí. No sabem el número, és perturbador. És, sí, inquietante. Inquietante. És inquietante e intransferible i tot gràcies, com sempre, a un dels mestres que portem avui, que ja ho van dir en l'episodi, no sé quin, van dir que tenien que portar al maestro este que se cubre. Vols que... Stanley Kubrick. Vols que posem... Està cobrit. És que no volia que ho digués. Ya, pero es que si no... Es que no volia. Es que si no sería un podcast como siempre de hola, bienvenidos y vamos a poner el tráiler en hablar de cine. En Açors de Cine anem a parlar de la pel·lícula tal. Posa el tràiler, va. No, el tràiler o el que mos envien? Perdó. Però És que, saps el que passa? Que m'han cridat de Los Ángeles, sí. de Hollywood, de LA, de Califòrnia, sí. Califòrnia, que mos regalen. Perdó? Mos regalen les intros. Home, claro, si tingueren que pagar-les... No n'hi ha copyright. Si tingueren que pagar-les... No n'hi ha copyright McQueen. No n'hi ha pressupost. Per ser un... Sí, ho he sentit. Continua. No, que dic, per ser un podcast de una pel·lícula de terror, no? Que és la primera vegada que portem en Açors de Cine. Sí. Una pel·lícula de terror, no? Correcte. Ese tiburón podia ser terror... sí, podia ser... Ara ho parlem. Anem en... Un momento, sí, nos envían a dentro cabecera de Los Ángeles. Hola, buenas. Hola, bon dia. Benvingut a l'hotel Overlook. Tenia reserva? Clar que tinc reserva. Com no tindré reserva? Si he vingut així davant de vostè és perquè jo tinc una reserva en aquest hotel. I a quin nom la té? Jack Torrance. A veure, Jack Torrance... Ah, sí està. Val, una reserva per a 3. Com per a 3? Així és el que posa, una llit de matrimoni i una supletòria. Posa una altra supletòria perquè està la meva dona, el meu fill i el seu amic invisible que el porta posadet en el ditet. Un viatge que m'ha donat que no t'ho pots ni creure. Però... Diga. Però... Finalment seran 4, entonces. Bueno, lo que siga. Digue'm el número de l'habitació que tinc un mal de cap i està entrant un mal geni que no veig. Val, pues a veure, la seva habitació és la 237, segona planta. Com? 237? Segur? I tant, sí. Esta és la seva, en vistes a la muntanya i també té vistes al laberinto. Perfecte. Ai, estic que me torne loco. La 237.
Per cert, una cosa, ese cartellet que posa ahí, se busca mantenidor per a la temporada d'hivern, teniu algú? No, està disponible, li interessaria. Clar que m'interessa. A més, vaig escriure un llibre... Bueno, a vostè res li importa. Que bé. Tinc habitació i, a més, tinc faeneta per aquest hivern en la meva família. Això és per tornar-se locos. Això és de cine! M'ha tocat, gràcies. Està clar la pel·lícula, no? Jo crec que sí, no? A veure, saps el que passa? Que sempre molaria que hi haguera una opció en YouTube i en Spotify de no saber què episodi és. Però, clar, si ja posa... També forma part, no?, posar el títol del... El títol en valencià seria La Lluminà. Sí? La Lluminà. O com el lingüista que mos ho diga. Però la pel·lícula d'avui és una pel·lícula de tiburón, pot ser terror. Però la d'avui sí que està concebida per el gran Stanley Kubrick. Correcte. Le Kubrick amb... Que per mi és un altre grande, saps? Sí. Del cinema. Especialet, però Kubrick. Molt especial. Molt especial, però Kubrick. Molt obsessiu, sí, molt obsessiu. Que podien dir que tenia ganes de fer una pel·lícula de terror, però clar, com és especial, no anava a fer la típica de terror. Anava a pegar-li tota la volta, i fer una pel·lícula de terror diferent, que per a mi, és una de les que més pertorbadores de la història del cine. Però ara ho comentarem tot això. Però abans d'entrar ja en matèria, què el pareix si veiem el tràiler, no? I posem a la gent un poc en context. Si és pertorbador, no sé. Està bé. Here's Johnny! I'm coming down! Come and play with us. Senyores i senyors, avui en Ossos de Cine portem El Resplendor de Stanley Kubrick. Una pel·lícula, i què pel·lícula. Què pel·lícula. Stanley Kubrick, una pel·lícula perturbadora, de terror, de por, de miedo, que hem posat el tràiler en versió original, Sí. perquè no mos, Ara parlarem de... perquè no mos atrien a posar la versió doblada, que és una de les grans anècdotes que en els Ossos de Cine no m'acertem Ho comentarem, però... i la comentarem, i segur. Però bueno, expliquem un poc primer La sinopsis. de què va, de Jack Torrance, no? que és el personatge principal interpretat per el gran Jack Nicholson, Com no? es trasllada amb la seva família a l'hotel Overlook. Per què? Perquè per l'hivern, no? que és un hivern molt dur i molt... sobretot moltíssima neu, que neva moltíssim. I no tenen estació d'esquí. No té estació d'esquí, està prou incomunicat, entonces el contracten en el manteniment A ell i a la seva a ell i a la seva família per a viure allí durant aquesta època per a mantindre l'hotel. I el seu objectiu, en veritat, principal és tindre espai, pau i temps per a escriure una novel·la. Una novel·la. El protagonista. Però entonces ahí comencen a una sèrie de sucesos, ¿no? Sucesos, no està el lingüista. El lingüista està... Però bueno, està fent palmer. I comencen a passar coses estranyes en l'hotel i en diverses situacions, sobretot a través del seu fill, que és el... Que té poders telequinèsics. Sí, que parla... Que ve, a menudo veo en ocasiones... Sí, és un poc... Veo coses rares. Coses rares i avise i tinc l'amic Tony, no? L'únic és el súbdit, que era el seu amic invisible. Això, i parla en ell i després té com una comunicació en el que és el gerent de l'hotel, no? Per dir-ho el que presenten,
I a partir d'ahí comencen a passar moltes coses. Moltes coses, sobretot per a tornar-se loco. Y creo que antes de clavamos en matèria, mai millor dit, pot ser, Joan, una de les pel·lícules que és molt icònica, ¿vale? Però que menys gent hagi vist i més referències en la cultura n'hi hagin? Jo podria dir que és una de les pel·lícules més icòniques, sobretot per la escena de aquí està, en espanyol, en el doblatge, aquí està Jack, en anglès, Here's Jack. aquí està John, John. la escena de la Here's John. de la porta, uno de los mejores, atenció, spoilers, uno de los memes de quan fa fred, que és Jack Nicholson congelat Que si el gasten tots en Instagram. en Instagram. Que en WhatsApp. hivern fa fred i en estiu fa calor. Això de Gina. No, així no és, perquè així en Argentina. Una banda, En Argentina no és. és una banda sonora perturbadora que tot el món li s'ha quedat. I crec que és una de les pel·lícules que, a no ser que sigues cinèfil, hi ha molta gent que les anècdotes, pues, ni fu ni fa. Una pel·lícula que ha vist poca gent, crec jo, perquè és una pel·lícula, jo la vaig veure amb la meva parella, i és que és molt lenta la pel·lícula. Sí, És molt lenta, molt lenta. però la història a ella no li va agradar molt, però sí que va reconèixer que aquesta pel·lícula és una obra maestra tècnicament. Tècnicament és de principi a final. Té tots els planos, ha habido plano medio, No? plano americano, com el cafè, plano, no sé, tots els planos. Tots. Tot el- Té en Steadicam, que va ser una de les primeres Steadicam. Anem a parlar ja de l'Steadicam i així ens ho girem damunt, perquè clar. l'Steadicam esta pel·lícula és del 80, però en el 76 ja se feien proves. L'inventor de l'Steadicam pues, ja va fer proves en Rocky Balboa, en la pel·lícula Rocky n'hi ha Steadicam, i en el 80 el Stanley Kubrick el va contratar a l'inventor de la Steadicam, diu, vull que fessis els millors. I està considerat en la Steadicam, en l'època, una de les millors pel·lícules de com se trata, li va donar un protagonisme. És que és el plano seqüència, com hem vist en el tràiler, de seguint soles al xiquet en el tricicle, Sí. jo crec que és una de les... S'ha representat presentant les coses en Los Simpson, en Pa de Família... Sí, és icònica. És un altre tema de la repercussió que ha tingut aquesta pel·lícula, Stanley Kubrick, Fora d'ahí. fora d'ahí, de homenatges, la gran pel·lícula de no podem passar de ser Spielberg. Avui no tocava, eh? Avui no tocava, però ho he dit jo. Ja està. La pel·lícula, el títol que no m'hi en anglès, Ready Player One. part de la trama, 20 minutets de la trama, És l'hotel. és l'hotel i és un homenatge a Tot. El Resplendor. Tot. El piso característic, no? L'alfombra, la moqueta. La moqueta, tot s'ha quedat, que més o menys els hotels tenen les moquetes així, pues, però tot està fet, Stanley Kubrick no deixava res a l'azar. Els planos són... O sea, no n'hi ha... Els planos no n'hi ha ninguno que diga, bueno, pues tirem així la càmera i el fem així perquè, mira, No, està tot medit. tot està medit. Tot això és gràcies, aquesta pel·lícula la tenim gràcies a Stephen King. Correcte. L'any que Està està basat en una vela. Està basada en una novel·la de Stephen King, del Resplendor, però, claro, quan Stanley Kubrick va acabar de fer Barry Lyndon, que és una altra pel·lícula que tècnicament està gravada només en la il·luminació de Ciris, quan va acabar va dir, què fas que ara? I la podia fer, pues, una pel·lícula de terror. Estem parlant del 1980, de que pues, havien fet estava La semilla del diablo, La profecía, estava en pel·lícules de temàtica, El exorcista, va ser és la pel·lícula de terror amb més èxit. Entonces, ell volia fer una pel·lícula de terror, però perquè el gènere del terror sempre està hagut com despreciat per la indústria del cine. És un gènere menor, no? I és com un gènere que sempre s'ha tratat del susto, no? Aquesta pel·lícula no n'hi ha susto, n'hi ha dos o tres. És que no hi ha susto, és tot terror psicològic. Tot terror psicològic. Antes de que vingueren els japonesos en les seves pel·lícules de terror psicològic, ahí estava ell. Entonces, és terror psicològic, misteri, de casa encantada. Entonces, ell clar, ell no anava a ser menys i va dir, jo vull pegar-li una altra volteta, saps? Entonces, va començar a llegir molts llibres. I quan va arribar el de Stephen King va dir,
Este és el que m'agrada. Però què va fer el tio? Va fer el que li va donar la gana, com sempre. Stephen King ha dit que aquesta pel·lícula no li agrada perquè de la seva novel·la només n'hi ha un 40%. Però que, sí, que més que no li agrada és que no, l'adaptació no està bé. No està bé. El personatge de Jack Nicholson, Jack Torrance, tenia que ser un personatge en el llibre, és un mindungui que diguem, Sí. podríem dir que per al paper estava Robbie Williams, estava John Boyce per fer el personatge, però Stephen King volia uno que la locura que li entra que li entrase a mitad en pel·lícula, però és que tu veus Jack Nicholson ja des del principi i dius, este tio... Entonces, clar, està en el tope de la locura. Com anem a més? Després, l'actriu Shelley Duvall, que després va fer Popeye, Olivia, Pobra xica, l'hora parlarem d'ella, la Shelley Duvall, lo mateix, segons el llibre, era una rúbia, animadora, valenta, i que no era fràgil com en la pel·lícula, saps? Era al contrari. Bueno, pues Stephen King va dir esta pel·lícula la borre. En el 1990 ell va fer el guió de la telesèrie El Resplendor, en tot el que ell va voler canviar, saps? Perquè se va tirar des del 1980 fins que va fer la pel·lícula queixant-se. Entonces jo crec que la Warner Bros. Li va dir, mira, te donem perquè facis la teua minissèrie i facis la pel·lícula. Entonces Stanley Kubrick va fer la pel·lícula que ell va voler i quan li va donar la gana, com feia sempre. Era un poc... esta història m'agrada, no? Però la faig jo. Sí, basada. No versionada. Correcte. Sinó basada... No una adaptació real del el llibre, sinó basada en esta història. Entonces va començar que El Resplendor en un principi tenien 100 dies per a gravar la pel·lícula, però se va allargar i van tardar 200 dies de més. Perquè Stanley Kubrick té la mania de que cada plano vol gravar-lo com 30 vegades mínim, perquè diu que al principi, quan grava els planos en els actors estan memoritzant, diguent el text. No? Encara clar. Entonces, quan ja porten 30 o 40 vegades, és quan ja es diu natural. Entonces, el Jack Nicholson diu que el guió original que li va passar a Kubrick, al final no el llegitja, perquè Kubrick, n'hi ha molts documentals que ho podeu veure, en el mateix set de rodatge estava gravant en la màquina escrivint i la dona a Jack Nicholson. Jack Nicholson va dir, s'ha acabat, no vaig a llegir el primer borrador. A mi m'ha passat moltes vegades que m'han passat un guió, saps? I després de l'espectacle i ese guió canvia, i canvia inclús 2 dies antes, pues, per lo que siga. O sea que la novela es una guía. Entonces, Jack Nicholson, junto a Shelley Duvall, i també el Scatman Crothers, que és el que fa el negre que està, el jefe de cuina, que és el que també té poder psíquic. Com el xiquet. Que parla el xiquet, que de fet li diu que l'avisa si hi ha algun problema. L'actor venia de gravar una pel·lícula en Clint Eastwood. Clint Eastwood, que algun dia el portarem. Clint Eastwood, què passa? Igual està major. Sí. Com a director, Clint Eastwood és tot el contrari a Stanley Kubrick. Ell grava una toma, després grava una altra per si a cas i a casa tot el món. Jo sóc molt d'aquesta filosofia. Sí, nosaltres som molt de la filosofia. A mi m'agrada aquesta filosofia. Entonces, clar, n'hi ha una escena, és que heu vist la pel·lícula, i és que no, us recomanem sempre que vegeu la pel·lícula. Totes les pel·lícules que parlem així, o sea, no fa falta que ho diguem. Però com esta... Estan recomanades. Com esta pareix que siga la pel·lícula que no ha vist tanta gent, entonces n'hi ha una escena que està el tio en el llit mirant la tele i recibeix lo mateix que està vivint el xiquet, no? I està així en... La música molt tensa. Pues l'home, en una entrevista, plorant, que va tenir que gravar-la 40 vegades, la escena esa en què no parlava i que simplement estava parat. Plorant. La Shelley Duvall, Esa curiositat sí que la tinc jo. i que la tens apuntat, va acabar, se li caia el monyo. Atacs d'ansietat. Clar, però és que li feia gravar escenes més de 100 voltes. Sí, i anava a saco en ella. A matxacar. Perquè, segons Stanley Kubrick, perquè es veguera la fragilitat. El terror psicològic. O sigui, ella... Fora d'escena, darrere d'escena, també hi havia aquest terror psicològic perquè
És molt de mètode. N'hi ha 3 documentals. És molt de mètode. Una és Habitación 237, Vaja. una altra és que va fer la filla de Stanley Kubrick, del 80, que vos recomane que es vegau. Entonces, la Shelley Duvall, n'hi ha una escena en què Jack Torrance ja està loco, dient-li, estàs contra mi, no sé què, que és pujant les escaleres, Sí, que n'hi ha un plano contrapicat bueníssim de Jack Nicholson, i ella està en el bate de béisbol així com Intentant, si t'arrimes... està res. Però aquesta escena està dins del rècord Guinness o no, però és una de les escenes que va tindre que gravar més de 120 vegades. Eixa escena, i la xica, la Shelley Duvall ja estava cansada, reventar, i ja no podia. I al final en l'escena, sí, clar que és de categoria, però el que veus tu que està plorant de veres és que està plorant. Això és de veres. Saps el que vull dir-te? Entonces, Stanley Kubrick era molt maniós a l'hora de dirigir, a l'hora de repetir les escenes. Todo genialitat pues, té les seues manies. I la pel·lícula podríem dir que és de terror psicològic, però sobretot és més terror psicològic si t'enteres com es va fer la pel·lícula. Sí. O sigui, de fet, dona molt peu, com estaves dient abans, els documentals, per a altres pel·lícules. És a dir, veure els documentals és mirar una pel·lícula, perquè és que darrere el que n'hi ha és una barbaritat de l'època, també el dic. No sé jo fins a quin punt es podria fer aquest tipus de produccions a Xina, però sí que es veu el terror, no? Sí, es veu en la pantalla reflejat perquè al final l'estan passant real. Ningú podia parlar en l'actriu, en Shelley Duvall, ningú podia, que va faltar fa un any, ningú, Stanley Kubrick li prohibia a la gent que parlasse en ella, que l'animara. Que intimaren, que tal, que intimaren, perquè diu, no, quiero que sienta la soledat. Està en el paper. El xiquet, l'actor del xiquet, el Danny Joy, és Danny Joy? Sí. Li van dir que estava gravant, que estaven rodant una pel·lícula, un drama. No li diuen que era de terror i tal. I intentaven evitar tots els planos de terror, de les gemeles, de tots els planos d'estes gemeles, que no eren gemeles, dos actrius diferents, però bueno, eren germanes, però... Bon plano mític, veus? Una altra referència molt mítica que ha traspassat eixa frontera de la pel·lícula. Així a la cultura pop de les dos germanes. Entonces, l'actor, el xiquet, n'hi ha una escena en què se suposa que el xiquet ha entrat en l'habitació 237, li han agarrat el coll. Un altre nom, número d'habitació, molt icònic, 237. Li agarren del coll i eres un hijo de fruta, esto no sé, tal, i quan agarra el xiquet, que està en el xiquet en braços tirant-li la bronca a Jack, sí. No es nota, però és un ninot a tamany real. Sí, tens que fijar-te i entonces van evitar que el xiquet, perquè no visquera... Home, la veritat és que no... Un trauma, rodar la pel·lícula. Va viure una situació... Molt bon actor que sigui xiquet. No, eres un xiquet. Tens que dissociar. Sí que és curiós que depèn... O sigui, veient com tratava els actors que tingueren aquest cuidado en el xiquet, és curiós. No, si el xiquet, el Danny Joy, diu que hasta que cada Nadal li enviava una felicitació, inclús que Stanley Kubrick li va cridar per telèfon quan es va graduar i tot. O sigui que podríem dir que Stanley Kubrick, quan estava fent la pel·lícula, se clavava ell mateix en un paper de director. Va tornar a fer Stanley Kubrick perquè aquesta pel·lícula és El Resplandor, però és Stanley Kubrick, això sí que és cine d'autor per a mi, d'autor d'autor. A la Wendy Carlos, que va fer la banda sonora de la Naranja Mecànica, en sintetitzador i tot, li va dir, Wendy Carlos, vas a fer-me la banda sonora de Resplandor. I ella tota contenta, Bé, vull que em facis un tema, vull que em facis tota la banda sonora. Però quan van estrenar la pel·lícula, només va gastar 2 temes de la Wendy Carlos. De tot el que havia fet. De tot el que havia fet. El resto eren músiques clàssiques i tal, perquè per mi... la banda sonora és un personatge més. Sí. És un personatge i
i la famosa ba, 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 ba. És la seva banda. Sí, se gasta en moltes pel·lícules de Rei León, en Star Wars, perquè és un canto gregoriano, són 1, 2, 3, 4 notes, és un canto gregoriano que se gastava en els funerals. Per als funerals. Esto li ho he preguntat abans de gravar el podcast Sí. i no ho he volgut contar-me-ho. No? M'ha dit després... És material, no? És material. No ho he volgut contar-me. Es fa, mi, fa, re. Entonces, esa... Vols que traga la flauta de toque? No, por favor. Si la tres... Pero así no. Bueno, pues esas 4 notes se gastaven en... Dios, va a fer-ho. Fa, mi, fa, re. Has vist? Això, únic. Jo sé tocar lo mateix, però en el nas, però no vaig a fer-ho. Jo també. Per favor, no. És És que esteu en Spotify, esta imatge no la neguis. esteu en Spotify, entreu en YouTube, En YouTube i veureu con Jaume Albado. 27 o per ahí, que Jaume Albado toca... un dia podéis anar dient-me i vaig tocant. Això no és serio, tio. Això no és serio. Pues bueno, la chica es un canto gregoriano para funerals y se gasta incluso morsa, que es el músic valencià, en el Requiem, també ho gasta. T'ho torno a fer? No, bueno, va, torna a fer-ho, va, però ara en el nas, que és que bé. Que no No, sí, sigue serio. Compromís, fa mi farre. ¿En el nas? En el nas, venga. És que Un document històric que no us podeu perdre. Madre mia, com sempre se mos va el temps. Ai, sí. O sigui, acabes de tocar en el nas i no has netejat i has tocat en la boca, És meu. és teu. Vale. Coses pitjors m'he menjat. Això és de veres. Això és de veres. Bueno, El Resplendor, pel·lícula que vos recomanem, per favor, perquè ja tenim que anar tancant la pareta, que la vegeu, per favor. I també vos recomane que llegiu el llibre, que jo vull llegir-me-lo. Jo no me l'he llegit. Jo tampoc. Però n'hi ha una segona part que Stephen King va dir vaig a tancar-ho tot bé, Doctor Sueño, Doctor Sueño, és un llibre, i després la pel·lícula de Ivan McGregor. Ivan McGregor està molt, molt, molt bé, la pel·lícula esa. Vos la recomane perquè tanca tot el cicle ja de lo que és el Resplendor. Sí, perquè ara que dius lo del cicle, si no l'heu vist, deixa com a moltes portes obertes, no? Moltes teories, moltes opcions. L'escena de... Spoiler. Spoilers. Stanley Kubrick, que és mala persona... Puc acabar? Sí, perdona, tio. Però te recorde que este podcast... Es diu A Sol de Joan. A Sol de Joan. Acaba. Acaba-lo. Va, digues. Ai, que ja tinc tos. L'escena que hi ha en el bar, que està ahí soles, spoiler, bueno, ja ho hem dit, que està ahí soles, de repente parlen un camarero, de repente també n'hi ha un ball, etcètera. Hi ha moltes coses que es queden com a... Però són fantasmes. Clar, són fantasmes. I si te dones compte que això en ningú programa, sols així, en les hores de cine, això mai ho han dit, si el dones compte, quan Jack parla con los muertos, correcte, els que estan morts no parpadegen en ningú moment. Ojo! Mai millor dit. Ojo! Ui! No parpadegen. I això ningú s'adona compte. Només que Joan Quea, de les hores de cine, no parpadegen. És increïble. Per això ja anem a tancar la porta, i parlant de portes, l'habitació 237, li van enviar una carta des de l'hotel, perquè aquest hotel existeix. Sí, això de veres. Això ho sabia jo. Això li van enviar una carta i li van dir, per favor, podries canviar de la 217, perquè el llibre és l'habitació 217, a la 237? És que si tu pones la 217, nosaltres tenim una habitació 217 i no voldrà vindre ningú. Clar. Saps? És que al final, conforme també dia lo de els misteris que no es tanquen, al final es crea lo que es diria ara hype, no? O sea, una emoció de què n'hi ha darrere la porta, què no n'hi ha. Què no n'hi ha? Per què? Per què està ell ahí? O el final. El final. Per què apareix altra volta ahí?
Però és que jo vaig explicar-ho, Ho has explicat? sí, perquè ho he vist i m'he investigat. Perfecte. Per a tancar. Stanley Kubrick podria haver tancat la pel·lícula, però Stanley Kubrick era molt cuco, per no dir molt carbón, saps? Sí. Perquè diu, s'acaba la pel·lícula, el plano. Na, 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 na. Va tancar-se el plano. Fotos de l'hotel. Va tancar-se el plano. Si ja veus una foto amb molta gent. I si ja veus... És que dius, ostres, plano. Veus a Jack Nicholson, de jove, veus a Jack Nicholson. I si abaixes i posa 4 de julio 1941. Claro, y se acaba ahí. I s'acaba la pel·lícula. Claro. I tu dius, però què? Entonces, tota la gent van a començar les teories, què és el que passa, què és el que no passa, Que al final també es crea ahí una que burbuja està aquí. parla d'això. És, que tot això després ho han copiat dels grandes. Bueno, Hitchcock ja ho feia, el Muffin, que ja hem parlat en altres temporades del famós Muffin. Es una especie de clickbait de la decir, època. Ostres, però m'explota la cabeza. Vale, l'explicació, segons Kubrick, que tots pensaven que anava a descobrir el món, és que, a part de que l'hotel Overlook té vida i és un hotel canviante, és un laberinto. És el hotel, estàs en una sala de festa, a la sala Golden, entres als quartos de banys i és un quarto de bany de color roig dels anys 80. Res que veure. Pues, segons ell, l'hotel és un ente todo en sí que el que fa és que tots els que han mort ahir té una història, una leyenda negra. L'hotel han posat coses pertorbadores, com l'escena de l'oso que està... és que això és pertorbador, que trenca la quarta paret. Sí, sí. Pues segons Kubrick diu que no és Jack Torrance, el de la foto. És la reencarnació. El que està ahí, el Jack Torrance que està ahí, que és quan té la pesadilla, que veu a tota la seva família, diu que tengo que mataros. És la reencarnació. L'hotel va donar-li reencarnació als cuidadors que van allí, el de l'hotel... Com que aquest personatge va repetint-se. Va repetint-se. Per això quan parlen en el quarto de bany, en este diu, el teu fill és més listo de lo que mos pensaven. Perquè ja li han avisat de si passa alguna cosa, avisa, saps? I és com que quan el tanquen, la famosa escena que el tanca, l'escena de la porta, que per cert, aquesta escena la van repetir també no sé quantes vegades. mítica, no? Van gastar més de 16 portes perquè Jack Nicholson havia treballat de voluntari de bomberos i li van posar no ho sabien allí, li van posar una porta més fluixeta i el tio va fer i se la va carregar. I van tenir que portar portes perquè ell tenia la tècnica dels bomberos, doncs el mateix. La mà, quan li talla el gabinet, aquesta mà no és de Jack Nicholson, aquesta mà és de Stanley Kubrick. Hasta ahí ho tenia calculat el Stanley Kubrick. Entonces, ¿a qué venía todo eso, lo que estaba bien? Al final, ¿sabes? A la teoria de que és un ente en si, l'hotel. El hotel és l'autèntic protagonista. I el laberinto... Esta pel·lícula està plena de missatges. Com sempre, mireu-la i poseu en comentaris i gràcies per seguir-nos, com sempre. Ja estem... Sí, vols se t'ha quedat alguna més de... Quan la vas veure tu, el Resplendor? Jo la vaig veure molt tard. Això sí que és... Jo també. Jo la vaig veure molt tard, quan estava estudiant cine. I doblada al castellà. En Madrid, sí, bueno, claro, és que això no ho he tret, però tinc que trobar, no? Bueno, no fa falta. Stanley Kubrick li va dir... La mireu en espanyol, sort. No la mireu en espanyol. Ja perquè Stanley Kubrick li va demanar a Carlos Saura... Val la pena llegir. Stanley Kubrick li encantava a Carlos Saura i li va dir a Carlos Saura fer-me el doblatge, perquè fa tot el doblatge de les pel·lícules fa Carlos Saura, horrible. I, clar, vaig a dir ara... Ostres, no hauria de dir-ho, perquè després s'imaginaran. Bueno, la veu de la xica de Shelley Duvall, Verónica Forqué, que dins de lo mal, va poder treure alguna cosa. Va treure alguna cosa, però el Jack Nicholson és veure un doblatge fatal. És que I el per què és perquè Stanley Kubrick revisava el doblatge i va dir, vull que Carlos Saura faci el doblatge. Claro, però carregar-se una pel·lícula en el doblatge. I el problema és com escola de rock. Dani Martí. ¿Qué pasa, chico? Bueno, y lo pitjor és que s'ha convertit en un clàssic tan clàssic i el doblatge és tan clàssic, però clàssic, no vull canviar-lo. Perquè es va posar sobre la taula l'opció de modificar, de redoblar-lo, però ja no perquè Stanley Kubrick no, sinó perquè ja s'ha convertit en un
un meme. en un icono. Un Un icono mal, pero un icono. icono mal. Un icono mal. L'anècdota que tot el món... La anécdota de es que el doblatge és una basura, vale, però ja és una basura i tens que veure-ho així. Jo t'he de dir que aquesta pel·lícula l'he vista en versió original. No he vist diverses vegades. en les dos opcions. I si la veus en versió original, ixen planos que en la versió doblada no. Correcte. Correcte, saps? Però bueno. Joan, se mos ha quedat moltes coses per parlar del Resplendor. No, però és que se mos queden moltes del tot, però no passa res. Però també van dedicar una cançó al Resplendor. No. He visto una luz. No. Tiempo. És que tenia que acabar antes. Jack Torrance. Un caramel de personatge. Joan Gea, Jaume Alvado. un plaer, com sempre. Igualment. Quin episodi és? El que siga. El que siga. El que siga. Però van dir en un anterior que anem a parlar de Kubrick. I així l'hem portat. Així l'hem portat, a Kubrick. Aquí. En The Shining. Nos hemos Kubrick de glòria. Vale, jo vaig per... Esta temporada és el segon que faig, així que... El ridícul, no. No, Totes. no, en totes. Ahí va mi Homer Simpson, mentre tu despedixes. Bueno, cuidado en lo darrere. Joan, un plaer. Hasta sempre. Adéu. I ens veiem en el pròxim capítol de Això és de cine. Adeu. Thank you.